Tal i com van avançar les prediccions meteorològiques, el Penedès es va llevar dissabte ben blanc de neu. La tempesta que va caure de matinada va deixar paisatges de postal a l'Alt i el Baix Penedès, on hi van caure gruixos de diferent consideració. Les zones més altes del territori, com Subirats, Mediona, Pontons o el Montmell, va ser on més neu s'hi va acumular, amb volums d'entre 5 i 10 centímetres. La precipitació va ser menor a les zones més baixes, però va enfarinar tots els municipis sense excepció. Tot i que la nevada no va ser ni de bon tros com la del març del 2010, sí que va oferir una imatge poc habitual del nostre paisatge. Les incidències que es van recollir van ser mínimes i només Ordal va estar algunes hores sense subministrament elèctric. Com és habitual, els més petits de la casa van ser els que més van gaudir amb la neu. Tot seguit, us oferim una selecció d'imatges de la nevada que hem rebut a través de les xarxes socials.